Just des del passat 1 de desembre, la Guàrdia Urbana de Lleida ha denunciat prop de 200 vehicles per excés de velocitat. S'ha multat una mitjana de 12 conductors al dia per circular a més de 50 km per hora per carrers on la velocitat màxima permesa és de 30 km per hora. Recordem que amb la implantació de la Ciutat 30, un 87% de les vies urbanes de la capital del Segrià tenen la velocitat limitada a 30 km per hora o menys. Només en 26 de les 1.105 vies de la ciutat es permeten velocitats superiors als 30 km per hora. L'objectiu de la Ciutat 30 és reduir l'accidentalitat, la pressió ambiental, les emissions i el soroll. Molta precaució també i aixequeu sobretot el peu de l'accelerador mentre circuleu per Lleida perquè el radar mòbil de la Guàrdia Urbana ja controla i identifica els vehicles que superen la velocitat permesa. És un vehicle camuflat que es pot trobar estacionat en qualsevol indret de la ciutat i que és molt efectiu a l'hora d'enxampar els infractors. Exemple d'això és que a principis de desembre fins a 30 conductors van ser multats per excés de velocitat en només una hora, en un control realitzat al carrer Camí de Picus, a la zona de Ciutat Elisis. Aquests dies també està en marxa el dispositiu de trànsit i seguretat ciutadana per la campanya de Nadal. L'objectiu d'aquesta campanya, que es mantindrà fins al 10 de gener, és facilitar la mobilitat dels vehicles i vianants per accedir a la ciutat, fer més fàcil l'estacionament, mantenir la fluïdesa del trànsit i facilitar l'activitat comercial, a més de prevenir activitats que ocasionin molèsties al veïnat i evitar possibles fets delictius. La Guàrdia Urbana també col·labora en la campanya de trànsit per prevenir i evitar la conducció sota els efectes de l'alcohol i les drogues a Catalunya. Per aquest motiu, durant els pròxims dies s'efectuaran controls intensius en diferents carrers de Lleida. Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.